Aquestes són imatges del festival cultural que celebra cada any a Washington, l'anomenat Smithsonian Fall Like Festival. Aquest 2018, Catalunya és una de les cultures convidades i, segons ens va explicar Lluís Amat, alcalde de la Vall d'en Bas, el poble garrotxí també hi serà present. Avanço que el 2018, ja fa temps que s'hi treballa, l'Smithsonian Folk Festival tractarà de Catalunya com a país. I per tant es farà una... entre juny i juliol, són gairebé 15 dies, en el que hi va molta gent, estem parlant d'un milió i pico de persones, molta gent, poder reconèixer la realitat cultural, de cultura popular del nostre país, i la Vall d'en Bas, i per tant la Garrotxa, hi estarà humilment representada, però hi serà. Per tant, sí, vocació d'ensenyar la nostra realitat al món la tenim. El juliol, una comitiva del festival va visitar la Vall d'en Bas per conèixer la cultura popular i tradicional de la vall, com la faràndula, treballs d'alguns artesans i construccions típiques de la zona. També van aprofundir en el pessebre vivent de Joanetes a través de vídeos i a la pàgina web del festival s'hi pot trobar un article que en parla. Encara es desconeixen els elements que la Vall d'en Bas portarà al 51è Smithsonian Folk Like Festival, però ja se sap que hi serà present. El festival es celebrarà del 27 de juny a l'1 de juliol i del 4 al 8 de juliol. A banda de la cultura catalana, enguany l'esdeveniment també acollirà l'artesania i la gastronomia d'Armènia.